Bé, avui acollim a Rubí una jornada municipalista de la Joventut Nacionalista de Catalunya, de Regió 1, amb l'objectiu de fer una estratègia conjunta, compartir idees i també aprofitar el nou instrument que és el Partit Demòcrata, on posar-hi l'ADN de la JNC. El Partit Demòcrata és una nova eina regeneradora, transparent i útil per a totes les persones de l'àrea metropolitana, especialment aquelles persones joves i amb ganes, amb empenta, que es volen incorporar a aquest nou projecte. Doncs bé, com a jove, també com a responsable polític municipal, encoratjar la gent jove que s'impliqui al nou Partit Demòcrata, s'impliqui també amb la JNC, perquè els joves som els que portem les noves maneres de fer. Bé, jo crec que és un molt bon moment perquè tota aquella gent jove que està buscant un espai polític nou, desacomplexadament independentista, però que més enllà d'això té un projecte de país i un projecte a nivell econòmic i a nivell social, s'incorpori al Partit Demòcrata. Doncs el paper del jove és molt fonamental avui en dia a la política i penso que s'haurien d'associar al Partit Demòcrata, entre altres coses perquè és un partit que neix en clau de futur. Un partit nou, renovat, fresc, i que mira, doncs, en aquest cas, cap a Europa. La JNC porta renovació i porta noves idees i un toc d'aire fresc a la política municipal. Doncs els joves s'han d'associar al Partit Demòcrata perquè és un partit nou que neix amb unes perspectives i amb unes idees de moltes ganes disposes de fer nova política. Que el Partit Demòcrata i la JNC poden aportar als joves una escola de formació en molts sentits, un partit seriós, de govern,